Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant. Naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa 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 para pa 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 para pa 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 para pa pa pa. Badalla, badalla, que estàs per a tornar-te a xitar. Sí, de bona gana, em deixaria caure. Vols que tornem a pujar? Escolta, Tomàs, quan penses parar esta marxa? Que sembla que de la nit al dia tornes a tindre 20 anys. No, clar, per això dura més la ressaca que la festa, no? I què et troba a faltar? Sí, Blanca, que tampoc vaig arribar tan tard de nit. Què passa? Ai, res, que m'agrada tindre a casa quan em xite. I des que ha vingut l'americanet, que ja porteu eixint unes quantes nits junts. Blanca, el pobre no té a ningú així, no volia deixar-lo a soles. Mira, un xiquet serà per a que li feu tanta festa i tanta companyia. A més, que si s'avorri ja té el seu cos i Jaume, no? Clar, i així et faig companyia jo a tu, no? Va, i les manetes, va, que ens sentiran? Ui, que ens senten. Ara els ensenyarem res de nou a estos, eh? No, ja, però... Va, les manetes per a la nit, que Pere ja deu estar a punt de baixar. Collons, Sant Pere. Ni en la fàbrica ni en casa em lliure d'ell. Que no t'agrada o què? Dona, sí, no m'ha fet res. I serà molt complidor i tot el que tu vulguis. Però és un ou sense sal. Que no dic que xerre tant com digo, que aquell no calla. Però tampoc no pagarà contribució per dir 4 parauletes, no? No sigues tan mort. Què vols per esmorzar? Jo, morro. Morro? Del teu, si pot ser. Ei, Sant Pere, estic canviant la xiqueta. Escolta, no sé com dir-te, Sí, que et doni una altra oportunitat, no? però de veres, Conxeta. I aquesta oportunitat comença perquè et mires d'una altra manera. I com vols que et mire, Pere? Si em dius la mateixa cada volta que veus. Que l'endemà tornes, si tornes a veure. Ja ho sé. Però et jure que ho estic intentant, amb totes les forces. Va, Pere. Mira, només espera que tot això no acabe com va acabar allò. Calla, Conxeta, per favor, no tornes per ahí. Treballa tot el que puc, fins a rebentar-me. Intenta agradar a la gent d'ací, però m'és difícil. Dona'm temps. Et jure que... No. Ja està bé de jurar. Això és tot el que m'estimes? Eh? Vols temps? Que tenim tota la vida. Però per ara no tenim un altre lloc on anar. Mentre estiguem així no vull que puguem dir ni així, Pere. Ni així. Jaume Sanchís, en un alarde de potencia, se impuso a la clase de Robellet, quien no pudo contrarrestar las acometidas del jugador de la Alquería Blanca. Si Sanchís sigue en esta línea, dará muchas alegrías en los trinquetes de toda la región. Caray, ¿cómo te ponen? Llorens Millo es el cronista más importante de Valencia. Que escriba esto es como si lo pusiera en el nodo. Me gusta verte así de contento. ¿Y a mí qué lo estés tú? Prefiero 1000 veces celebrar las victorias contigo en el cuarto que en el bar con Diego y con Tommy. Es que vaya dos. Tu primo no para. Desde que ha llegado aún no ha dormido de noche. Bueno, ya es mayorcito, él sabrá. Sí, él sabrá. Pero arrastra a Tommy. Ya me ha dicho Raquel que el pobre llega a la fábrica con una carita... Bueno, eso de pobre déjalo. Que nadie obliga a nadie a salir. Y Tommy no necesita mucha cuerda. Mi primo no lo está pasando bien. Se nota que echa de menos a la familia, a su casa. Además, parece que mi tío siempre está poniendo a su hermano por delante. Bueno, supongo que volverá a California antes o después. No lo sé, Colometa. Ayer volviendo de la partida, mi padre me dijo que el tío Blay había comprado una bodega, o que estaba a punto de comprarla. ¿Y qué tiene que ver eso con Diego? Pues parece que la ha comprado para él, y Diego no lo sabía. Ya, pero si sigue bebiendo todas las noches no soluciona nada. Y si empieza a arrastraros a vosotros... ¿Cómo que a nosotros?
¿Con quién celebra la partida de ayer? Cariño, que no se te atraviese Diego como se te atravesó Ugalde en Miami. ¿Por qué dices eso? ¿Es que has recibido noticias de Ugalde? No, pero tranquila, que ni Ugalde, ni Diego, ni nadie me apartan de vosotros. Eso espero. Y ahora aprovechar el tiempo que nos queda de estar solos. Yo ya le he dicho a mi padre que hoy no suba a la pedrera. És que parla tan bé. Parla com un mestre, Paqui. Ja. L'hauries d'haver sentit ahir quan em cridà. Per a què? Si ja m'ho contes tu tot. Si estic més farta de Kiko que Mahoma de la Cansalà. Diu que està fent unes fotos precioses i que vol fer-me un res sencer a mi a soles. Mira, amante, ell el que ha de fer és deixar-se estar de romansos i vindre ací a veure't. Ai, alguna volta podries alegrar-te per mi, Ui. en lloc de punxar-me. Ai, ja estem amb el ditet en part. I què passa? Et costa molt Amb el poc que ditet? de seguida tiqui, Esteu a la grenya? Vinga, va, collons, posem un cafenet. Mira, Tommy, mira. Mira, què diuen del teu amic? Ahí el tens? Si al final farà carrera. Segur. Nosaltres només arribarem als últims 15. Però redeu, quins 15. Sí? Ala, el cafè. I ara què? De ruta? Oi, veig és. He d'anar corrent a Val de Reu. Es veu que hi ha una bona muntada. Actua Susana Reina. Susana Reina? Ui, xica, ni que farà mal Lin Monroe. I això qui és? Com que qui és? Ui, que no la coneixes? No. Susana Reina, la vedette, una vedette molt bona. I que està molt bona. Jo vas veure-la una volta a Alacant. Ai, tu creus que podríem anar a veure-la? Dona, no sé com estarà el tema de les entrades. Igual ja no en queden. Però ho puc mirar. Ai, sí. Bon dia, Paqui. Bon dia. Em poses un cafè, per favor? Clarame. Mira el teu cosí. Jaume és un mestre. Escolta, estàvem parlant abans d'anar esta nit a Val de Reu a veure una completista. La vegis o què? No sé, Tommy. Ara estàs pegant-li voltes a allò de la bodega. Che, Diego, que nit estaves... Home, tu tampoc estaves massa fester. Trobo que hi serem els dos sense massa ganes. Ja has parlat amb ton pare? Què va? Ell si te vas que m'agafara per banda. A veure, Diego... Igual no és mal negoci. I si de veres pogueres dur la bodega al teu aire... Al meu aire. Tommy, mon pare no deixa més aire que el d'ell. Ell mana, i els altres a xocar les orelles. He intentat treballar amb ell, amb el meu germà... Ja, però tu saps de vins, que no eres cap idiota. A més, el negoci t'agrada, que m'ho vas dir a nit. Igual és la teva oportunitat per demostrar-li que pots Que no portar... tinc per què collons demostrar-li res a ningú. Ja m'haguera agradat a mi que mon pare m'haguera pogut donar aquesta oportunitat. El pobre només sabia que de terra. I duros els justets per a menjar i fregir. Ja. És que no sé, no em fie. El remat serà el mateix que a casa. Sí, pot ser, però jo ho intentaria. Què pots perdre? 2 mesos? Bé, em vaig estirar les cames. Molt bé. Després es veurem. Adéu. Bon dia, faeners. Bon dia, Raquel. Què hi ha, jefa? Ahir treballareu de valent, eh? Felicitats. Este i jo fem més que una colla de 20. Ja. Però esta nit hauríeu de quedar-vos una miqueta més. No passa res. Ens quedem el que siga menester. Com que quedar-nos esta nit, Si anem al dia... Sí, Tonet, però han entrat un funt de comandes per abastir la costa. Colló és pandereta. Esta nit actua Susana Reina a Valderreu i Diego, Tom i jo haurien d'anar a veure-la. Clar, serà precís que els panxos vagin a veure-la. Tonet, ho sé, no t'ho demanaria si no fora tan urgent. Sí, molt urgent serà. Ahir ja em vas quedar sense veure la partida de Jaume. Ja ho sé, però això va ser perquè te vares equivocar amb el sucre de la mescla. Trobaré la manera de conversar-vos, xics. No cal, dona. Si hi ha faena, hi ha faena. Collons faena, va, Pere. Au, me'n vaig a fer unes coses i després torne. Escolta, Tonet, que... Va, que Tommy estarà a punt d'arribar i hem d'acabar la comanda i carregar-la. Què? Et dona més problemes? Què va? Va com nou.
M'ha de sant, de veres. Estàs parlant amb un mecànic de categoria? Ah, sí? I tant. Hauria d'haver vist el meu primer cotxe. Una cafetera que no anava ni espentant-lo. Aquell em va ensenyar més de mecànica que un curs sencer. I què saps més, de cotxes o de nits? Mala careta portes tu. A nit que celebrar-ho la partideta va ser de bé, no? No cregues, poqueta cosa. Ja. I esta nit a veure la vedet. No ho sé, ja veurem. Bé, Raquel et deixi, que tindràs coses a fer. Tinc lloma, el vermut, i l'entrepà ara mateix. Ui, l'agafes tu? Sí, ja vaig jo. I tu, Sisó, era la cervesa i un blanc i negre. De seguida. Digue'm. Empar, a que no saps a qui m'he trobat? A Susana Reina. Ah, sí? I ja s'ha aconseguit les entrades? Calla, hi ha una cosa millor. Resulta que hi ha hagut un problema amb l'habitació de l'artista. L'hotel està ple. Escolta, el cas és que li he oferit l'habitació de la fonda. Ah, sí? Imagina't, no queda ni una entrada per a veure-la esta nit i ella sense habitació. I es quedarà així, al bar? Que sí, les tinc quasi esperant. Els dic que teniu lloc, no? Sí, clar. Es dius que vinguen, que les tractarem com a reines i que estaran millor que a sa casa. Sí. Escolta, és que l'únic problema és que no tenen com anar. Jo tinc molta faena i no puc dur-les amb la furgoneta plena de llimonades. Ai, no, clar que no. Podries parlar amb don Miquel, a veure si ell pot apropar-se de seguida. Ai, clar. Vaig ara mateix. Au, me'n vas, que tinc la ruta llarga i encara estic ací. Molt bé. Eres un solet. Eres més bonic. És que eres... Que sí, romancera. Vinga, adeu. Què? Que ve Susana Reina i es quedarà així a la fonda. Qui? La vedeta eixa? Sí. Vaig enviar a don Miquel a replegar-la. Ui, això serà si vol, que parles de don Miquel com si fos el tio Busutil. Ai, com n'ha de voler. Sepa aquí. Que ja vaig, Carafuela, espera un moment. A veure, això de quedar-se així i donar-li habitació, jo no sé si als parroquians els agradarà, eh? Parroquians? Va molt descarada. Ai, precisament per això, en quan li veig en les mamelles, ja veurà si els agrada o no. Xxt, espera, les mamelles? Les porta fora o què? Ai, no, dona, però porta un bon escot i canta molt bé. Ja veuràs com omplim el bar. Adéu. Vinga, tira. Que sí, Carafuel, 3 cerveses i 3 entrepans, pesat. Ai. Don Miquel, les contribucions arregladetes. Va finet. Sí, home, sí, va molt finet. I a més, quan li xafes, s'embala com un dimoni. Recolló, Miquel, està vostè més satisfet amb el 1.500 que un gat amb un lleu? Sí. I mire què li dic, ara ja pot començar a pensar en un altre viatge que desitge fer-li quilòmetres al cotxe. Escolta, Miquel, i el remat com el pagarà? Poquet a poquet li tornaré a Joaquim el que m'ha deixat. Ja. S'ha portat de meravella, eh? Sí. Ja estic desitjant que torne de Barcelona ja de viatge. Don Miquel, ai... Collons, xiqueta, què passa? Ai, res, tranquils, eh? Un momentet. Pren aire, no t'ofegues. Don Miquel ha de fer-nos un favor. Sí, però què passa? Que és que ha d'anar a Valdereus de seguida. A Valdereus? Sí. A què? Vols parlar, collons, que em posa nerviós? Sí, que hi ha 2 clientes per a la fonda, però les pobres no tenen manera de vindre. Podria replegar-les vostè en el seu cotxe nou? I està ara. Va. Don Miquel, que són 2 clientes de categoria, i jo he pensat que l'únic cotxe de categoria que hi ha al poble és el seu, sense desmereixer ningú, don Anselmo? Sí, tranquil·la. El millor cotxe del poble, el de don Miquel. Clar. I elles ja estan esperant-lo a la porta del casino. Mira, Ampar, ni l'Ajuntament es casa Pepe Merda, ni l'alcalde té el per què anar amunt i avall amb el seu cotxe. Ai, don Miquel, és que són Susana Reina i sa mare. Com Susana Reina, la vedete? Sí, la mateixa. Se ho imagina, don Miquel, Susana Reina a la meua fonda? Mira, jo ara tinc molta feina. Aniré esta vesprada. Ai, don Miquel, per favor, no voldrà que Susana Reina se'n vagi a una altra fonda? Mira, ni Susana Reina ni Susana Emperadora. Va, don Miquel, que és una xica molt guapa.
I és de les que despunten, eh? Jo l'he vist actuar a València alguna vegada, a l'Alcàsser. I treballa... Mire, treballa quasi tan bé com Rosita Mores. I de pas vostè li fa quilòmetres al 1500? Està bé. Aniré. Quan acabe tot això, aniré. Però, si m'he d'esperar, me'n torne. Segur que no vols un d'estos pastissets. Són de blanca, mira que bona pinta. Segur, no tinc fam. Gràcies, Anna. Ton pare m'ha preguntat per tu. Diu que estaria fent coses a la bodega. Quina bodega és issa? L'última idea de mon pare. L'ha comprada per a que la porte jo. Per a tu? Que bé, no? M'ha dit que passes per allí a l'hora que siga. Sí, a fer-li companyia. Ui, per què dius això? Per res, d'igual. No penses anar? No sé, ja veurem. Mira que el món està mal repartit. Jo donaria el que fora per tindre el meu propi negoci. Per no tindre amos. Ah, sí? Sí. I no m'entengues malament, eh? Que jo així estic molt a gust. No és això. Però tindre un negoci teu, sense que ningú no et mane... Sí, i que et deixen fer i desfer com vulguis. Sona bé. Però no és el cas, Anna. No sé, igual ara no, però amb el temps acabaràs sent l'amo. Jo pagaria per tindre-ho, Diego, t'ho jure. Si tu acabaràs sent ama. No sé de què, però ama. Bona eres tu, va. Vaig a tastar un pastisset d'aixòs. I agafa'n tu. Agafa'n, dona. Ale, ja està. Una altra comanda feta, eh? Va, parem un poquet, va. Ai. Escolta, no saps... No saps com em va fotre que no pogueres anar a ir a la partida per culpa meua. Que tu ja està bé. No patisques. Sí que patisc. Atent. Per què no em quedé jo esta nit i tu te'n vas a veure la Susana Reina Ixa a Valderreu? Sí, home, com vaig a deixar-te soles? Ei, que tindré por jo soles. Que sí, home, fes-me cas. Que no la cagaré una altra volta. Ja sé com van les mescles. Que no és per això, però és massa feina per a una soles. No cregues. A més, estic acostumat a dormir poc. Tota la vida de forner, tu em diràs. No, Pere. Em sap malament. No passa res. Che, va. A ir per mi i vull per tu. És just. I jo em sentiré millor. Segur? Si ja deia jo que eres un tio de puta mare. Vinga, va, anem al bar a fer-nos l'entrepà, va. Però això sí, 2 mossets i tornem. Quedem justets de temps. Vinga. Au. Ale, si la voleu veure més esta nit a l'actuació. Va, arreu. Hola. ¿No puede ser un poquito más amable con la gente? Con la gente, con la que hay que ser amable, hija. No con esos pollosos. Mamá, solo eran 2 chiquillos ilusionados. 2 moscones eran, hija. No seran vostès, per casualitat, Susana Reina i sa mare? Sí. I vostè no serà qui tenia que haver vingut a replegar-nos fa quasi una hora? Lamente moltíssim que s'hagin esperat. Però jo tenia molta feina a l'Ajuntament i no he pogut vindre abans. I què fa un taxista a l'Ajuntament? Senyora, jo no sóc taxista. Jo sóc l'alcalde de l'Alqueria Blanca. Alcalde? Ja dia jo que en un cotxe tan elegant com este, amb eixa planta, hauria de ser alcalde. N'hi has coca. Jo sóc Rosita. I esta és la meva filla, Susana Reina. Jo, Miquel Falcó, alcalde de l'Alqueria Blanca. Celebre molt conèixer-les, senyores. Per favor. Tomàs diu que canta, però que molt rebé, que l'ha vist alguna volta a Alacant. I actuarà a Valderreu? Sí. Ai, hauries d'haver vist en part quin comboi que portava. Si li ha demanat soltar a son i tot per anar a veure-la. Clar, aprofitarà que els amos estan de viatge. Clar. Ai, ma, que és facilitària. Si pareixia una xiqueta amb sabates noves. Ja m'ho imagines, que ella aquestes coses sempre li han agradat molt. És que deu ser molt bonic guanyar-se la vida cantant. Sí, pregunta-li a Blanca, que va estar a punt d'anar al festival de Benidorm. De veres? No li facis cas, xiqueta. Ui, i tant. Ella i en part ja es veien omplint els teatres i tot.
Pero no sabía que cantares. Dona, no sóc Concha Piquer. Però un poquet millor que en part sí que ho faig, no? Sí. I el que no sé és el que dirà don Celestino. No crec que li faci molta gràcia veure una cupletista ensenyant les cuixes. Coneixent-lo, es persinarà més voltes que tot el poble xun a la missa del gall. Cántame alguna cosa. Va. Para va pa pa, para va pa pa, para va pa pa, para va. Diego. Per fi, fill. No saps l'alegria que em donis. M'ha dit Anna que volies que vinguera. Sí. Què et pareix? Pinta bé, no? Mira-t'ho tot bé, Diego, que pot ser el teu futur. Què passa? Que si treballa així, no vull que siga com en casa. No ho serà. Això m'ho has dit moltes voltes. Has d'atendre les meves opinions i no deixar-me sempre de banda. De banda? Esta bodega l'he comprada per a tu, perquè la facis créixer, com jo vaig fer créixer la d'allà, com està fent ara el teu germà. Sé que ho pots fer. Segur? Seria la primera volta que confiares en mi de veres. I vull fer-ho. Pensa que comencem de zero. No vols fer d'això un bon negoci? Sense sorpreses, pare? Sense sorpreses. Cap ni una. Ja sé que t'ho hauria d'haver consultat abans de comprar-la, però... era una oportunitat única, fill. Bé, m'ensenyes tot això o què? Clar, anem. Primer hauries de veure els ceps. No tenen la millor orientació, però això es pot canviar. Ah, i haurem de buscar bons treballadors, gent de confiança. Et passa alguna cosa? No dius res? Que estic preocupada pel meu germà. Ho sento. Sí, per sento. Però li ha passat alguna cosa? No sé. És que des que se'n va anar només m'ha telefonat una volta. I no sé ni on està, ni què fa, ni res. I què més li fa? Si està com està és perquè s'ho ha buscat. Hauria d'haver-se deixat la bragueta quieteta. Ui! Què? Què? Que és el meu germà? Però, dona... Quan em sentes parlar del teu germà, parles. Mentrestant, mut. O és que jo he dit alguna cosa de la teua família? No. O sigui, a més, tots estan molt contents amb tu. La meva cunyada està encantada i el meu germà també, fins i tot el xiquet. Passa que no em pareix bé el que va fer Sento. No, ni a mi tampoc, però no deixa de ser el meu germà. De veres que els agrada tant? Sí. Ai! I este és el bar. La fonda està així dalt. Quin poble més bonic. Es nota que té bon alcalde, eh? Bon dia. Mira, Paqui, sí. Així et presente Susana Reina, l'artista. Encantada. Molt de gust. I Rosita, la mare de l'artista, que també va ser artista. Encantada. Igualment. Les habitacions les tenen preparades. Que anem a dormir així al bar? No, dona, si al bar no. No. Les habitacions estan dalt i poden entrar per ací o per fora també, eh? I estan molt netetes. A més, tenen unes parets de 2 pams. Del bar ni se enteraran. Tienes un bar muy bonito. Gracias. Me recuerda el que tenía mi padre en Murcia. Ay. Ei! Tu no tenies faena? Ah, sí, ja vaig. Au, pa aquí, don Miquel. Molt de gust, eh? Encantada. Bé, don Miquel, ara hauríem de descansar. Després m'ensenyarà el poble. Dona, ho faria molt a gust, però és que avui Perfecte. L'espere así en el bar. Mamá, a lo mejor el señor alcalde tiene otras cosas que hacer. ¿Cómo se nota que tú no has conocido a caballeros? Don Miquel estará encantado. ¿A que sí, don Miquel? Dona. Veus? El remà s'ho ha pres bé. Ara dóna-li corda al xic. Deixa'l fer que et conec. Ha de veure que confies en ell. No sé, Rafael, que Déu és com és. Igual un dia està il·lusionat, que l'altre tot a fer punyetes. Vicent, en canvi... I deixar de parlar un poc de Vicent, també podries fer-ho. I això? Home, almenys davant de Diego, no creus? Che, cosí. M'alegre de tindre't per ací un poc més del que esperava.
Jo també m'alegre. Ara el que necessitaré són bons treballadors. Homes que es comprometen a la faena. Així que ja saps, si coneixes algú... Ah, sí, home, tranquil. Jo faré córrer la veu. Perfecte. I és que no siguin mantes que vinguen a parlar amb mi. Juan Diego. Això, Juan Diego. Això. Ja està dormideta? Sí, acaba de caure. Pere, posa't una altra roba. No, sí, me'n torne a treballar. I arribaré ben tard. No m'esperes desperta que estaré tota la nit fent llimonades. Tota la nit? Però de faena. Com Ayrtonet va donar la cara per mi, li dic que se'n vaig avui a Valderreu. Que ja treballaré jo pels dos. Pere, ves en compte, per favor. Que sí, que vaig a treballar, Conxeta. I de valent. No et preocupes, que és el que faig. Què més voldria que quedar-me amb tu? I que dormirem junts. Però li ho dec a Tonet. Sí, la veritat és que s'ha portat molt bé. Molt bé. És un bon xic. Sí. Ui, ara en vas. Ara mateix anava a veure. Xica, em trobes de miracle. Me'n vaig a cas Falcó, que no és molt bona, però tampoc cal abusar. Que de la cupletista? Ni he pogut parlar amb ella. Ha dinat a l'habitació i allí s'ha quedat. Que la mare no volia que dinara entre tant d'home. Ja veus tu, si esta nit li voren les cuixes tot el món. Seran coses dels artistes. Sí, això serà. Que esta és artista i de les bones. Jo l'he sentida per la ràdio i canta unes coples. Coples? Un poc antiga, ¿no? Tu sí que eres antiga. Hola. Hola. Tú debes ser la cupletista, ¿no? La misma, soy Susana. Hola, yo soy Ana y esta boba que se ha puesto tan nerviosa es Senpai. ¿Nerviosa por qué? Pues porque nunca había estado tan cerca de una artista como tú. Ay, como yo. Pero si a mí solo me conocen en mi casa. Ay, hasta casa, tío. Tú no sabes cómo está toda la contornada porque vienes a cantar. Y yo voy a ir a verte esta noche. Bueno, si Tommy encuentra entradas, claro. Ay, por eso no te preocupes, que si no encuentra me lo dices, a ver si puedo hacer alguna cosa, ¿no? Ay, muchas gracias. ¿Sabes dónde está mi madre? Sí, creo que ha ido a buscar a don Miquel. Lo que no sé yo es si habrá encontrado el ayuntamiento. No, sí, ya me lo imaginaba yo. Que estaba el cielo abierto en cualquier sitio. No, nada, cosas mías. Y un teléfono por aquí es que he de hacer una llamada. Sí, en el bar tenemos. Vente. Y otro es que ahí habrá demasiado ruido. No, ruido no. Si se oye la mano bien. Sí, en la tienda hay una centralita y un locutorio. Si quieres te acompaño, está aquí al lado. Y así hablas más tranquila y me harías un favor. Y tú en par, si no conseguís entradas, ya lo sabes. ¿Me lo dices? Ay, sí. Muchas gracias. Gracias. Vamos. Hasta luego. Adiós. Raquel, Hola. I Pere? ha anat a casa a rentar-se i espavilar-se. Com està allí ja faena? Per fi vos quedeu els dos? No, els dos no cal. Si el problema no és de gent. El problema és el de sempre. La màquina. Jo, com a cap tècnic, et dic que si en tinguérem una nova... Sí, o dos. Tonet, i si les màquines són molt cares? I de moment haurem d'apanyar-nos. I ens apanyarem. Tu tranquil·la, que el Pere i jo ens organitzem la mar de bé. Sí, ja veig jo com de bé t'organitzes tu, que el deixes a soles i encara no pisa Margarita. No, s'ha ferit ell, que és molt treballador. Ja veig, ja. I esta nit què? A veure la cupletista, no? Sí, ja l'he vist abans en el bar. Només un momentet perquè acabo de pujar de seguida a l'habitació. No havia vist una xica tan guapa des que tu arribares al poble. Que galant, s'agraeix, home. Ale, ves, tira, que a mi encara em queda un poquet. Vols que t'ajude? Amb la comptabilitat? Clar. Mira, a veure. Jo millor me'n vaig, que jo de números... Sí, tu número el de la cupletista. Tira, no comences sense tu. Però ara Antonet anava com una bala. Diego, què fas així? Venia a buscar a Tommy. Tan amics que sou i no saps que avui té la ruta llarga. Dona, igual m'ho ha dit, però m'estime més trobar-me amb tu. Ah, sí? I això per què? No sé, serà per... Perdona, que no puc tirar-te flors. No, tens raó. Està prohibit. En aquest cas, què et sembla si em disculpes? Per què? Este matí he estat un poc furó. Portava massa coses al cap. Per cert, ja t'he dit que ara sóc un home de negocis. Tu, un home de negocis des de quan? Mon pare ha comprat una bodega i la duré jo. Esta sí que és bona.
I li diràs adeu a les nits? Ja no hi haurà més festes? Poquetes, seguiré el teu exemple. Això no sé si prendrem-ho bé o malament. Sempre bé, dona, per si de cas. Escolta, crec que demà hauràs de dinar amb mi. Ah, sí? I què vols, que parlem de negocis, senyor empresari? Pot ser. O celebrar amb tu, que m'estic fent major i avorrit. Què en dius? Dinaràs amb mi? No ho sé, Diego, no sé com ho tindré. Bé, ja m'ho dius. Fins demà, Raquel. Recollons, ja l'he trobat. Bona vesprada, senyor alcalde. Ara mateix anava jo a buscar-la al bar. Que despatx més senyorial. I a quina hora vol que les porte jo a Valderreu per a l'actuació? A les 8. Vostè la veurà, no? Jo el convide. Dona, amb molt de gust la veuré. Ja no sé quants anys fa que no he vist un espectacle de varietés. Jo li refrescaré la memòria, no es preocupe. Una pulguita y un pulcón. Toma, toma, pimentón. I de varietés res, que la meua Susana és una artista. Segur que sí. L'únic que li falta a la xiqueta és tindre vos contactes. I com vostè m'ha dit que té bones amistats. Dona, jo conec a Mauricio Orejones, que és el director del Teatro Circo d'Oriola. I a qui més? A Pau Ayala, que és l'empresari del Monterrey d'Alcoi. El Monterrey? Ahí van primeres figures. Pau i jo érem molt amics de jovenets. Puc preguntar-li... Crida'l, que els amics cal conservar-los. Suposa que al llistí tindré el seu número de telèfon. Clar que com fa tants anys que no parlem, podria ser li hagueren canviat el número i tot. Ai, amb la il·lusió que té la meua xiqueta de cantar en un gran teatre de la seua terra. Este teléfono es de Madrid, ¿verdad? Sí, es que quiero hablar con una amiga que se ha ido a trabajar allí. Nada, a ver cómo le va. Ya lo tienes. Dic jo que millor la deixem que parle tranquila, ¿no? Ay, sí, calla, que no tú eres. Sí, buenas tardes. Quisiera hablar con Juan Prado. Sí, espero. Juan, cariño. Ay, perdóname, no he podido llamar estos días. He tenido a mi madre encima. Pues claro que te he echado de menos. A cada momento. Sí, estoy en un pueblecito muy pequeño. Esta noche actúo en el pueblo de al lado. Sí, en una fonda, compartiendo habitación con mi madre. Ya sé que no te gusta, cariño, pero es mi trabajo. Pues claro que prefiero. Juan, déjame hablar, por favor. No me metas prisa. Ya sabes que quiero dejar esto y que nos casemos. Pero mi madre... Necesito algo de tiempo para decírselo. Juan, por favor. Primer hauríem de tantejar un poc el mercat. Estudiar les altres bodegues, veure per on va la competència. Sí, ho tantejarem. Però no crec que siguin molt diferents de la nostra ara mateix. Tot és xafar més fort que ells, com sempre. I xafarem més fort. Però hem de tindre en compte que ells ja tenen un mercat. Per trencar-lo hauríem d'oferir una cosa diferent. Fer un vi amb més cos que el seu, o tal volta plantejar-nos fer un espumós. Molt bé, molt bé. Però no comencem la casa pel sostre. Primer hauríem de conèixer totes les vinyes. Saber quines classes de raïm tenim o podem plantar, no creus? I trobar bons treballadors. És de veres. Gent de confiança. Començaré ara mateix. Parlaré amb Tom i Antonet, ells coneixen a tot el món. Jo ja l'he dit al tio Rafael que si coneix algú que necessita la feina, que te l'envia tu. I haurem de veure com estan així els temes de contractació.
Igual el matí don Miquel ho pot saber. Parla amb don Anselmo. Es veu que és un dels notaris més importants de tota València. Ja m'ha tirat una maneta per a la compra. M'agrada veure't il·lusionat amb això. De veres, fill. Buena vesprada. Hola, Nitín. Què vens de la compra? Sí, senyor. Molt bé. Ens agafes parlant de negocis, que tenim una bodega que fer créixer. Ah, sí? Sí, ja veus tu. He rebut vos consells que em deien que ho intentara. Bé, jo me'n vaig a guardar tot això i a preparar el sopar. Molt bé, xiqueta. Ves fent. I una altra cosa molt important a tindre en compte. Que el clima d'ací no és com el que teníem a la vall de Napa. Així que... mira si tenim coses per davant. Ay, hija, yo es que soy más antigua. A mí la vi en Pagá, a la lima y al limón y cosas de esas. Es que esas son las más bonitas. Ya. Pero en las fiestas de los pueblos me piden, me gusta cómo bala la ovejita. Ay. ¿Qué le vamos a hacer? ¿Sabes qué te digo? Cuando tú seas la reina de la copla, cantarás lo que a ti te dé la gana. Ay, la reina de la copla. Eso dice mi madre, pero se equivoca. Hay voces mucho mejores que la mía. Llaman Salva Paqui. Pero, Susana, que todo no está en la voz. A ver, ¿tú cómo vas de sentimiento? Així te'n, Rafael. Ara el tio Pep traurà el 2 i dominem. Caguen tot. Au. Serà veritat el que diu l'alcalde, sogre? Que no juga vostè tant com xarra? Si el borinot este deixara de mirar-li les cuixes a la cupletista i estiguera una miqueta més en la partida... Sí, que ara seré jo l'únic que la mira. Que vostè no ha girat el cap més d'una volta. Ahí té raó el xic, que estava vostè més pendent de la xicona que del 2 que deia el Selmo. És que la xicona està de molt bon vora, tio Pep. Sí, home, cupletistes a mi ara. El que passa és que el Tonet no en deixa una porta oberta encara que el maten. Timpa aquí, posa'm un vinet i cobra la ronda. Què? Vos han guanyat? Ai, per poquet. El tío Pep, que no s'entera de res. Me dicen Tonet. Yo soy Susana. Sí, ya lo sé. Susana Reina. Esta noche voy a Valderreu a verte cantar. ¿Ah, sí? Espero gustarte. Sí, me gustas mucho. Y la música también, sobre todo la copla. Sí, León i Quiroga li diuen a ell. Va, ves a treballar i no molestes la xicona. Molestant jo? Ni que l'haguera demanat una cançó? Tonet, això estaria molt bé. Se collons no callar. Es que cantas muy bien, Susana. Si pudieras tararearnos alguna cosita. Ahora no, esta noche me oiréis. Va, una cosita cortita. Te estaríamos agradecidos para siempre. Tonet, que no m'has sentit? Que tiene la zarzamora que a todas horas llora que llora por los rincones. ¡Ale! Ale, esta noche más. Va, vés a treballar ja i deixa-la estar. Muy agradecido, Susana. Esta noche vamos a ir todos a aplaudirte. ¿Eso? ¿Que te tendré vigilado? Diu que vol vigilar-me esta nit. Sí, i si no t'escaparàs, no? Susana, que estaba yo cavilán. ¿A ti te gustaría actuar aquí en mi bar? ¿Aquí en el bar? Sí, mujer, no podría pagarte mucho. Pero mira, la habitación la tendríais gratis. Y lo podríamos pasar tan bien. No sé, Paqui, es que estas cosas las lleva mi madre. Ya. Pero si fuera por ti, de corazón, ¿a ti te gustaría? ¿Por qué no? ¿Sí? Sí, me gustaría. Hola, Raquel. ¿Sales ahora de la fábrica? Sí, y aún me llevo trabajo a casa. ¿Y tú? De la tienda. Que en par con todo lo de la Susana Reina esa se le ha olvidado media compra. Ahora iba a ir a verte, que como nunca pasas por casa. Anda, dame, que te acompaño a casa y así veo a mi sobrino. Oye, que tampoco hace falta que vengas por cumplir. Si no nos quieres, nos lo dices y ya está. Sí, será de lo que tú vienes a casa últimamente. Que desde que no os tenéis que esconder de nadie ya no venís a verme, ¿eh? Ni a tu casa ni a la mía. Vamos a sentarnos aquí. ¿Y qué? ¿Cómo está Jaume? Entusiasmado con la partida de ayer. Claro, como todo el mundo. ¿Y al final qué? ¿Le diste la postal de Ugalde? No, aún no. ¿Y tú qué tal por la fábrica? Muy bien. Hoy ha venido Diego a verme. ¿Y qué te ha dicho? Quería invitarme para comer mañana. Vaya con el americanito.
¿Y tú qué le has dicho? Le he dado largas. ¿Por qué? Porque estoy muy liada con la fábrica y no tengo ganas de más líos en la cabeza. Ya. Además, tampoco me apetece que se empiece a hablar y que le llegue a Dora. Pues si Dora no tiene por qué enterarse. Podéis ir a Valderrebo o Villena. Y así te distraéis, que hija, menuda vida. De casa al trabajo y del trabajo a casa. Bueno, ¿vamos o qué? Que yo quiero ver a Chipi. Hola. Hola. La voz. Vámonos, que nos están esperando, hijo. Això, que don Miquel está en la puerta amb el coche en marcha. Me voy, mamá, no te preocupes, que sin mí no creo que empiecen. Vamos. Estás molt guapa, Susana. Gracias. Aquí, per favor, posa'm un cafè ben carregadet. Però tu no estaves treballant? Sí, però se'm tancaven els ulls. He vingut a veure si m'espavila amb un cafè. Com va això, Pere? Molt bé. I vostè, com està? Jo? De primera. Ja m'ha dit el meu cosí Rafael que estàs treballant de valent a la fàbrica. Sí, senyor, que anem fins al coll de faena. Escolta, Paqui, me'l toques un poquet de conyac? Clar, home. I esta nit què? Fent hores, no? Homes com tu necessito jo per al meu negoci. Acaba de comprar una bodega hacia al costat i necessita treballadors. Ja. Per fi va quallar la que li va ensenyar Tommy, no? Sí, senyor. D'ahir traure'n suc, ja ho veuràs. El meu primer treball abans de tindre el forn va ser una bodega, precisament. No fotes. Coneixeràs el negoci? I tant. Mon pare treballava d'encarregat, si quasi vaig créixer allí. És un bon negoci. Això pense. I t'agrada? Molt. A més, per ací hi ha bona terra per als ceps. Sí, quina llàstima que ja tingués treball. Em vindries molt bé. Però, clar, no vull llevar-li un treballador tan treballador a Raquel, no siga que se m'enfade. Escolta, per què no ens fem una copeta i en comptes com van les bodegues per ací? Jo és que hauria de tornar a la fàbrica de seguida, don Blai. Vinga, va, una només. Aquí, posa'ns dos conyacs, Pere. 2 conyacs mateix. ¿Diga? Hola, Blanca. Una conferencia para Chaume. Él ahora no está, pero pásamela. ¿Sí, diga? Ah, Ugalde. Dime. Sí, aquí estamos todos muy bien. Chimet cada día más grande. ¿Y tú qué tal? Me alegro. Jaume ahora no está, pero si quieres le puedo dejar el recado. Ah, sí, supongo que lo habrás recibido. Lo que pasa que la verdad es que Laura está muy ocupado. Sí, algo sí que juega, sí. Bueno, pues ya se lo digo yo de tu parte. Sí, descuida. Ya le doy yo el recado. Gracias, igualmente. Adiós. Imagines, teníem la casa, el forn, i d'un dia per a l'altre a tornar a començar de zero. Sé el que és això, Pere. I ahir cal treure collons. Segur que sap el que és això, don Blai? Jo vaig haver d'anar-me'n del poble amb una va davant i una altra darrere. I en mon pare dient que preferia morir de fam ací que menjar en cap altre lloc. Vaja. Però ja veus, a la fi les coses anaren bé. I jo que m'alegre, don Blai. Bé, Pere, haurem de pensar en moure que Paqui voldrà tancar. És que en este poble ho tanquen tot molt pronte. Paqui, posa'm un altre cafè ben carregadet, que ja em toca treballar del tiró. Fet ja no me'n queda. Ja a estes hores, fer-ne. Vols un cafè licor que també espavila? Va, com vulguis. Vostè en vol un altre, don Blai? No, jo no. Que eixe cafè licor despertar no sé si desperta, però se'm puja al cap de seguida. Saps què? Què? Que m'enduc la botella. Ah? Així, si m'entra la son, em faig un altre colpet. No, ja pagué jo. Tu a treballar, valent. Però, home, la botella... Sí, la botella també la pagué jo. I que no et senta renegar. Va.
Quina por que em fa mi Tonet. Ens posarà al cap com un bombo. Entre la cupletista, les cançonetes de la cupletista i les mamelles de la cupletista... Pobret, tampoc més si no li passes una. Ja m'ho diràs quan t'ha enganxat tu també. A mi? Escolta, i serà precís que vaig estar de matí al llavador? Sí. Que vull tornar a casa abans que vinga Pere. A veure com li ha anat a soles tota la nit. Ai, sí, que el pobre deu d'estar avorrit de les limonades ja per a tota la vida. Bo, cuida amb la xiqueta. No, la deixaré plorar. Blanca. Tira, romancera. No, que la meva Susana no pot cantar de qualsevol manera. No, de qualsevol manera no. Si anem a muntar-li un escenari i tot, i a posar-li llumenetes. Ui, si a la seva filla li feia molta il·lusió. Ai, il·lusió, veges tu cantar en bares com este. Perdone? Què vol dir en bareig com este? Que la meva Susana ara ha de saber triar. Perquè va cantar al Monterrey, on cantava Antonio Machín i la Rosita Mores. I d'ahir al cine, que és on es consagren els artistes. Ui, al cine. Sí, de Cinemascope. Ja. Ja veus tu. Caga en la puta misèria. Pere. I la feina vist fer. La mare que t'ha parit, Pere, desperta, que com vinga Raquel... Ah, Pere, desperta. Què ha passat així? Res, que ho tenim tot un poquet desordenat, però de seguida ho apanya tot. Pere, tu m'has bufat? Això és el que s'està fent tota la nit? Perdona, Raquel, jo m'he dormit. Però ja quasi he acabat, En un moment... En un moment què, Pere? Ho tens tot a mitges. No, ja, però de veres que serà un moment. Mira, vés-te'n a casa a dormir la mona. Però, Raquel, Res, Pere. En eixe estat no vull que ningú a la meva fàbrica. però si puc treballar, de veres. Que no m'has sentit? T'he dit que te'n vagis. Raquel, igual no l'hauria d'haver deixat a soles. Va, Tonet, per favor. Quantes nits t'has quedat tu així soles sense que ningú no et controlara? I les comandes han estat a la seva hora. I ara què fem? Mira. Cridar els clients i dir-los que les comandes no estaran a punt. Veges tu què poden fer. Res, que la mare de l'artista s'ha encabotat en que no, xica, i és que no. Però a Susana li feia il·lusió. Ui, i tant que li feia il·lusió. Però sa mare diu que este bar no és prou bo per a que cante la xiqueta, la mala sorra. Segur que li ho has demanat bé, perquè tu tens una boqueta que de tant en tant... Trenetes, tu no estaves així, No saps com li ho he dit. No estava Clar així, però... que li ho he dit bé. Ja. Però m'imagine que... No sé. Hola. ¿Qué os pasa? Pues que parece que al final no podrás cantar aquí, en el bar. Mi madre, ¿no? ¿Y te ha dicho por qué no puedo cantar? Pues que el bar no tiene categoría para que tú cantes. Ay, esta mujer siempre con la misma historia. A mí me hacía mucha ilusión que cantaras aquí. Y a mí. Ayer en Valderreu no sabes cuánto lloré cuando cantaste Tatuaje. ¿Sabéis qué? Que me gusta este bar. Y que me gustáis vosotras. Voy a hablar con mi madre y no os preocupéis que esta noche canto. Ya lo creo que canto. Valenta. Avui venen tots a casa. Asun, Jaume, el xiquet i Raquel. Que la pobra no para a la fàbrica. Són també tramussos. Blanca, m'escoltes? Què passa? Ai, Dora, és que... Fa un moment que ha vingut Pere de la fàbrica i... I què? Que hauria d'haver estat tota la nit treballant. I ha vingut amb un pet com un cadirer. No pot ser. Mira, Conxita no diu res, però jo crec que entre ells passa alguna cosa. Ai, Blanca, no em digues això. Mira, només per entrar per eixa porta, ella es posa tota tensa. Jo què sé, és com si estigueren amagant alguna cosa. No sé, jo crec que està fotuda. Bon dia, Dora, com estàs? Bon dia, bonica. Què, la xiqueta ha fet parlar? Ui, si no ens enterem que tenim xiqueta. Ha arribat Pere? Sí, està dalt. S'ha agitat.
Nena, ¿a que no sabes que he conseguido de don Miquel? Mamá, escúchame un momento, por favor. Una actuación en el Monterrey. ¿Qué te parece? ¿Por qué les has dicho que no cantaría en el bar? Haces y deshaces. Y yo, es que no tengo opinión. Quiero cantar. Pues canta, hija. Voy detrás de la vida que tú no pudiste vivir. Susana, ¿a ti te gusta cantar? Cantar sí, pero no te das cuenta, mamá, que no tengo amigos. No tenemos más que 2 maletas y tus delirios de grandeza. Mamá, yo aún estoy con Juan. ¿Con ese madrileño muerto de hambre? No es un muerto de hambre, es un hombre normal. Mamá, yo lo quiero. No iré al Monterrey. Me voy a casar con él. Hoy será mi última actuación. Y será en un bar, como el del padre. Como cuando era una niña y solo me gustaba cantar. ¿De verdad crees que serás más feliz con Juan que con tu carrera? No lo creo, mamá. Lo sé. Ara vos porta el cafè. Vinga, un cigarret. ¿Así? Menudo compromiso, ¿no, Raquel? A mí me sabe muy mal por Concheta, pero ¿qué podía hacer? Al final le he tenido que decir a Pere que se fuera a casa a dormir la mona. Nada, Raquel, no podías hacer nada. Y el pobre Tonet intentando cubrirlo. El cas és que sembla bon xico. I molt treballador. Ai, ixa família. Ai, pobres. Darrere d'una, una altra. Ya ni Tindora. ¿Cómo le va en casa de Blay? Está de maravilla. Están encantados con ella. ¿Está contenta en el pueblo? Sí. ¿Sabes? Ha hecho muy buenas migas con Empar. Ahora que hoy se ha puesto un poco cabuda. Quería ir a ver a la vedette esa al bar. ¿Ah, sí? I què li has dit? Deixaràs anar a la xicona? Què m'ho pensaria? No trobes que és un poc jove per anar a veure un espectacle de varietés? Llevadora, no sigues antiga. Claro, además es en el bar. Seguro que Tommy y Tonet la controlan. Uy, Rafael, ¿te crees tú que se va a quedar sin verlo? La tendré que dejar ir. ¿Qué le vamos a hacer? Això, que es divertisca la chica. Pero tú no, Conino? Que tú eres más achicotet. ¿A que sí? Que eres más achicotet per anar a les parietes. El café. Gràcies. Gràcies, filla. M'ha cridat Riverita, que hi ha molts trinqueters interessats en donar-me partides. Clar que sí. És que la partideta que feres, fill, jo no t'havia vist tan fort en tota la vida. Si hagueres vist el iaio, si és més pagat, rebenta. Que no tenia motius o què? Ara, tu has seguir igual, Jaume. Ara tots aniran a per tu i qualsevol pilotari voldrà guanyar-te. També m'ha cridat Beloki. Beloki? Sí, l'empresari Bas, el que em va dur a Miami. Diu que si vull m'està esperant en partides a Bilbao i a La Rioja. Allà dalt sí que podria juntar prou duros per fer-me una casa. Ja sé tu, que no et mereixen. Escolta, i el manager d'allà, l'Ugalde, ixe? Com s'entera que has tornat a jugar, voldrà que tornes a Miami. Segur. Fa molt de temps que no sé res d'ell. I si te'l proposara, què faries? Quina falta li farà ara anar-se'n allà? Ara que li ha guanyat el rovellet, no donaràs abast a més trinquers de la regió, redeu. Ja veuràs com volen que jugues contra el genovès, ixe. Ah, sí? Parlen meravelles d'ell. Diuen que té el millor manró de la història. Xe. No serà per a tant, tu. Oblida dels frontons i no tornes a agafar bicis, que sense rebot la pilota ni és pilota ni és res. No li facis cas al iaio, que té el morro tort des de la partideta de domino d'ahir. Com va perdre. Ah, sí? Com és això, iaio? Una cupletista, eixa. Tonet no deixava de mirar-la i tirava les fitxes per tirar. Diuen que és molt guapa. Molt, que un pandero. I anireu a veure esta nit? No, jo no. Allò serà com un refugi de guerra, allí no es podrà ni respirar. Sí, iaio, per una volta que fan alguna cosa al poble. Jo aniria, però me quedarà amb Ximet i Amasun. Què? I según a mi? Sí, clar. A veure com vol que li expliqui jo a Asun que li deixi el xiquet per anar a veure-li el cul a un altre. Sí, molt. Tens raó.
Posa't-en una altra, que eixa fa pudor a bar i a beguda. Què? Què vas a dir-me, una altra mentida? No, Conxeta. Anava a passar-me tota la nit treballant, però... Però vas acabar per terra, com sempre. No. Escolta'm, per favor. Em va entrar la son i vaig anar al bar a fer-me un cafè, però anaven a tancar. I decidires buidar-lo abans que tancaren, no? No. Em vaig comprar una botella de cafè licor per espavilar-me. Per a qui vols enganyar? Raquel m'ha vist i m'ha enviat a casa. Ara aniré a demanar-li disculpes. Ja, clar. I així s'apanya tot. Per favor, quina vergonya. I Tommy què? Perquè ella dona la cara per tu a la fàbrica. I Dora també. Què? En quin lloc els has deixat a ells? Ja ho sé. Em sap molt greu. Clar. Tan greu com sempre. Després voldràs que et doni una altra oportunitat. Pere, em fa vergonya mirar-los a la cara. Mirar-te a tu també. Pere! Espera. Escolta, Tommy. Sent molt el que ha passat. Amb mi no t'has de disculpar. Al cap i a la fi jo només vas donar la cara per tu. Però el negoci no és meu, ni jo et vaig contractar. Escolta'm un moment. No, escolta'm tu a mi. No vull parlar del que passa a nit, però avui no t'has passat per la fàbrica en tot el dia. No ha sigut ni per demanar-li disculpes a l'ama. I Tonet i jo hem hagut d'estar fent llimoners fins ara mateix, i la ruta per fer. Ja ho sé. Volia anar ara. Però he de fer una cosa abans. El què? Beure't un poal? Escolta, Tommy, crec que te n'estàs passant. Ah, sí? Jo, en canvi, crec que em quede curt. Mira, Pere, una bufa l'agarra qualsevol. Però complir o demanar disculpes per això fan falta collons. Això és perquè no tens ni puta idea de per on hem passat. Sí, això és de veres, no ho sé. Però suposa que no hauràs passat tu més que la teua dona. I ella hi està, tirant avant, traient el valor d'on pot, cuidant la xiqueta i ajudant Blanca a la botiga. Mira, Pere, tu veuràs què fas. De moment encara està en les teues mans arreglar-ho. Com tu per ací, Pere? Voldria parlar amb vostè. Clar. Seu. Collons, quina cara portes. Va, digues. Primer de tot, disculpe per vindre així, a aquestes hores i sense avisar. No passa res, va, digues què vols. Volia saber si encara està buscant gent per a treballar a la bodega. Clar. Però pensava que estaves a gust a la fàbrica. Eixe treball no és per a mi. Massa mecànic. Omplir i tancar botelles. A mi m'agraden els vins, la seva elaboració. Crec que podria ser molt més útil a la bodega. Vaja, això no m'ho esperava. Però et passa alguna cosa? No, de veres, que li he pegat moltes voltes al que em va dir a nit i m'he decidit a vindre. Té treball per a mi o no, Don Blai? Sí, senyor Bassau, les comandes ja estan. És que hem tingut un problema amb la producció, però ja està apanyat, eh? Demà a primera hora té vostè la seva comanda. I torna a dir-li que ens disculpe. Molt bé, moltes gràcies, senyor Bassau. És un gust tractar amb vostè. Adéu. Raquel, puc passar o estàs molt ocupada? Passa. A veure què portes. Mira. Ai, que coseta. Està dormideta, eh? Sí. És guapa, de veres. No t'ho dic per complir, eh? Ja ho sé, ja. Jo també la trobé molt bonica. I no és amor de mare. Raquel, volia demanar-te disculpes pel que va passar amb Pere. T'has portat molt bé amb nosaltres i ella ha fet el que ha fet. Ja. Mira, Conxeta, per a mi va ser molt desagradable dir-li que se n'anara a casa. Però és que no podia fer una altra cosa, no saps com estava. Espero que ho comprengues. Clar que ho comprenc. El que no sé és com no l'has despatxat del tot. Dona, i fins ara s'ha comportat molt bé. Jo, si no torna a passar... Té molt bon cor. El que passa és que, de tant en tant... De tant en tant, què, Conxeta? Res, que
que tot això i el que va passar se li fa massa gran, Raquel. Pere, passa. Raquel, venia a demanar-te disculpes. Ja, d'això estava parlant amb Conxeta. Això no pot tornar a passar, Pere? Ja ho sé, i no tornarà a passar. T'agraïs molt l'oportunitat que m'has donat. Però em deixa el treball, Raquel. T'has tornat boig o què? No, no m'he tornat boig, Conxeta. Però com pots dir-li a Raquel que et deixes la feina? A veure, Pere, Raquel t'ha donat una altra oportunitat, I necessitem aquest treball. Ja he trobat un altre treball. No puc tornar així després del que ha passat. No podria mirar-los a la cara. Però què dius, Pere? Quin treball has trobat? He parlat amb en Blai. Treballaré per a ella a la bodega. És de categoria. Voleu que vos tiri una mà? Ai, ho faries? Clar, si aneu que no arribeu. Ai, moltes gràcies. Que decidida que és esta xica, Molt. Conxeta i Pere s'han quedat a casa, amb la xiqueta. Clar, Conxó Mellasso, què van a fer? Nosaltres, com no tenim menudets, a viure. La Susana Reina Isa tarda un poquet, no? Les estrelles de la faràndula són així, sobretot si són dones. Ai, ja està així l'artista! Senyors i senyores, amb tots vostès... La reina del cuplé, la més gran de totes les vedetes. Susana Reina! Guapa, guapa! Antes que nada, quiero daros a todos las gracias por estar aquí. A muchos ya os vi anoche en Valderreu, lo que me hizo muy feliz. ¡Guapa! Además, os quiero decir que esta noche será mi última actuación. Voy a dejar la canción para casarme. Y estoy muy contenta de que sea en un sitio como este. Un bar muy parecido al primero en el que canté. El bar de mi padre, donde fui muy feliz. Y nada más. Espero que os guste a todos. Gracias. En el café del Levante, entre palmas y alegrías, cantaba la zarzamora. Se lo pusieron de mote porque dicen que tenía los ojos como las moras. Vino primero un tratante Yolé y luego fue de un marqués que la llenó de brillante Yolé de la cabeza a los pies. La gente decía que si era de hielo, que si de los hombres se estaba burlando, hasta que una noche de rabia y de celo a la zarzamora pillaron llorando. Que tiene la zarzamora que a todas horas llora, que llora por los rincones. Ella que siempre reía y presumía de que partía los corazones. Del querer hizo la prueba y un cariño conocido que la trae y que la lleva por la calle del dolor. Los flamencos del Colomao la vigilan a deshora porque se han empecinado al saber del querer desgraciado que embrujó a la zarzamora. Sabies que Pere, el que treballa a la fàbrica, havia treballat en una bodega de jove? No. Com anava a saber-ho? Es veu que entén de vins. Ha vingut a demanar-me faena esta vesprada. L'he contactat. Què passa?
que ja comences a decidir el teu aire. Pensava que anava a dirigir jo la bodega i a contactar aquí fora. Clar que sí, fill. Ha sigut una cosa puntual. L'home ha vingut així... Ja, una cosa puntual. Per a tu tot pot ser una cosa puntual. No, fill. La bodega la duràs tu, t'ho jure, que per això és teua. A més, ara més que mai hem d'estar junts. I això per què? Perquè a banda de la bodega hem de fer una cosa pel teu iaio Marcial. Complirem el seu somni. Tard o d'hora recuperarem les terres que vam perdre quan vam eixir d'ací. Li ho devem, Diego. Creu-me. Li ho devem al teu iaio. Què va passar amb Pere? Per què es va deixar la fàbrica? Un dia que va veure més del compte i... Sembla que a l'home li agrada veure quan no toca. He pensat que ho havia de saber. Hauràs d'estrenyar un poc la corda i oferir els jornals a la baixa. Hi ha algun problema, d'en Joaquim? Porteu un temps que tots són despeses. Et convidi a veure la bodega, d'empresari a empresària. Està bé, acceptaré la invitació. I és molt gran, San Diego? Et promet que quan torni algun dia et portaré a mi. Gràcies. ¿Y Chaume? Pues lleva un buen rato hablando por teléfono en el despacho. Le ha llamado ese chico de Miami, que lleva un cuarto de hora dándole palique. Estic buscant homes per a treballar les terres de la bodega de Don Blai. Però així no hi ha molt on triar. O van fotuts de duros, o ja treballen per a Don Joaquim. I tu què penses? Jo crec que si els oferim més duros que el Falcó, la gent el que vol és portar més jornal a casa. I si fas parella amb Blai, no hi ha res millor que una partideta al bar per a oblidar el passat i fer amics. A casa no digues res d'Amèrica, que ta mare s'empuja per les parets. Un conyaquet, Pere? A mi és que els homes que van darrere de la beguda no m'agraden gens ni miqueta, Pere. No sé per què ho diu, però jo no... Segur. Tinc una idea per apanyar això. Hauràs d'acceptar que et convida a sopar. Et tens a perdre una camisa i em convides a sopar? Com van els negocis per Barcelona, Joaquim? Molt bé, Blai. M'alegre. Contracta aquests homes i paga'ls un bon jornal. I si el Falcó es queda sense treballadors, què li anem a fer? Els negocis són els negocis. Ya, están encantados con ella. ¿Está contenta en el pueblo? Sí. ¿Sabes? Ha hecho muy buenas migas con Empar. Ahora que hoy se ha puesto un poco cabuda. Quería ir a ver a la vedette esa al bar. Ah, sí? I què li has dit? Deixaràs anar a la xicona? Què m'ho pensaria? No trobes que és un poc jove per anar a veure un espectacle de varietés? Salvadora, no sigues antiga. Claro, además es en el bar. Seguro que Tommy y Tonet la controlan. Uy, Rafael, ¿te crees tú que se va a quedar sin verlo? ¿La tendré que dejar ir? ¿Qué le vamos a hacer? Això, que es divertisca la chica. Pero tú no, Conino? Que tú eres más achicotet. ¿A que sí? Que eres más achicotet per anar a les parets. El café... Gràcies. Gràcies, filla. M'ha cridat Riverita, que hi ha molts trinqueters interessats en donar-me partides. Clar que sí. És que la partideta que feres, fill, jo no t'havia vist tan fort en tota la vida. Si hagueres vist el iaio, Si és més pagat, rebenta. que no tenia motius o què? Ara, tu has seguir igual, Jaume. Ara tots aniran a per tu i qualsevol pilotari voldrà guanyar-te. També m'ha cridat Beloki. Beloki? Sí, l'empresari bas, el que em va dur a Miami. Diu que si vull m'està esperant en partides a Bilbao i a La Rioja. Allà dalt sí que podria juntar prou duros per fer-me una casa. Ja sé tu, que no et mereixen. Escolta, i el manager d'allà, l'Ugalde, ixe? Com s'entera que has tornat a jugar, voldrà que tornes a Miami. Segur. Fa molt de temps que no sé res d'ell. I si te'l portes ara, què faries? Quina falta li farà ara anar-se'n allà? Ara que li ha guanyat el rovellet, no donaràs abast a més trinquers de la regió, redeu. Ja veuràs com volen que jugues contra el genovès, ixe. Ah, sí? Parlen meravelles d'ell. Diuen que té el millor manró de la història. Què? No serà per a tant, tu. Oblida dels frontons i no tornes a agafar bicis, que sense rebol la pilota ni és pilota ni és res. No li facis cas al iaio, que té el morro tort des de la partideta de domino d'ahir. Com va perdre. Ah, sí? Com és això, iaio? Una cupletista, eixa. Tonet no deixava de mirar-la i tirava les fitxes per tirar. Diuen que és molt guapa. Molt, que un pandero. I anireu a veure esta nit? No, jo no. Allò serà com un refugi de guerra, allí no es podrà ni respirar. Sí, iaio, per una volta que fan alguna cosa al poble. Jo aniria, però me quedarà amb Ximet i amb Asun. Què? Deixeu-me a mi, Sí, clar. A veure com vol que li expliqui jo a Asun que li deixi el xiquet per anar a veure-li el cul a un altre. Sí, molt. Tens raó.
Posa't en una altra. Que esa fa pudor a bar i ja beguda. Quan li xafes, s'embala com un dimoni. Recolló, Miquel. Està vostè més satisfet amb el 1.500 que un gat amb un lleu? Sí. I mira què li dic, ara ja pot començar a pensar en un altre viatge que desitja fer-li quilòmetres al cotxe. Escolta, Miquel, i el remat com el pagarà? Poquet a poquet li tornaré a Joaquim el que m'ha deixat. S'ha portat de meravella, Sí, sí. Ja estic desitjant que torne de Barcelona ja de viatge. Don Miquel, ai... Collons, xiqueta, què passa? Ai, res, tranquils, Un momentet. Pren aire, no t'ofegues. Don Miquel ha de fer-nos un favor. Sí, però què passa? Que és que ha d'anar a Valdereus de seguida. A Valdereus? Sí. A què? Vols parlar, collons, que em posa nerviós? Sí, que hi ha 2 clientes per a la fonda, però les pobres no tenen manera de vindre. Podria replegar-les vostè en el seu cotxe nou? I estar... Va. Don Miquel, que són 2 clientes de categoria. I jo he pensat que l'únic cotxe de categoria que hi ha al poble és el seu. Sense desmereixer ningú, don Anselmo? Sí, tranquil·la. El millor cotxe del poble, el de Don Miquel. Clar. I elles ja estan esperant-lo a la porta del casino. Mira, Ampar, ni l'Ajuntament és casa Pepe Merda, ni l'alcalde té el per què anar amunt i avall amb el seu cotxe. Ai, don Miquel, és que són Susana Reina i sa mare. Com Susana Reina, la vedete? Sí, la mateixa. Se ho imagina, don Miquel, Susana Reina a la meua fonda? Mira, jo ara tinc molta feina. Aniré esta vesprada. Ai, don Miquel, per favor, no voldrà que Susana Reina se'n vagi a una altra fonda? Mira, ni Susana Reina ni Susana Emperadora. Va, don Miquel, que és una xica molt guapa. I és de les que despunten, Jo l'he vist actuar a València alguna vegada a l'Alcàsser. I treballa... Mire, treballa quasi tan bé com Rosita Mores. I de pas vostè li fa quilòmetres al 1.500? Està bé. Aniré. Quan acabe tot això, aniré. Però, si m'he d'esperar, me'n torne. Segur que no vols un d'estos pastissets. Són de blanca, mira que bona pinta. Segur, no tinc fam. Gràcies, Anna. Ton pare m'ha preguntat per tu. Diu que estaria fent coses a la bodega. Quina bodega és esa? L'última ideta de mon pare. L'ha comprada per a que la porte jo. Per a tu? Que bé, no? M'ha dit que passes per allí a l'hora que siga. Sí, a fer-li companyia. Ui? Per què dius això? Per res, d'igual. No penses anar? Una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagar. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa, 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 para. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Badalla, que estàs per a tornar-te a xitar. Sí, de bona gana, em deixaria caure. Vols que tornem a pujar? Escolta, Tomàs, quan penses parar esta marxa? Que sembla que de la nit al dia tornes a tindre 20 anys. Clar, per això dura més la ressaca que la festa, no? I què et troba a faltar? Sí, Blanca, que tampoc vaig arribar tan tard de nit. Què passa? Ai, res. Que m'agrada tindre't a casa quan em xite. I des que ha vingut l'americanet, que ja porteu eixint unes quantes nits junts. Blanca, el pobre no té a ningú així, no volia deixar-lo a soles. Mira, un xiquet serà per a que li feu tanta festa i tanta companyia. A més, que si s'avorri ja té el seu cos i Jaume, no? Clar, i així et faig companyia jo a tu, no? Va, i les manetes, va, que ens sentiran? Ui, que ens senten. Ara els ensenyarem res de nou a estos, No, ja, però... Va, les manetes per a la nit. Que Pere ja deu estar a punt de baixar. Collons, Sant Pere. Ni en la fàbrica ni en casa em lliure d'ell. Que no t'agrada o què? Dona, sí, no m'ha fet res. I serà molt complidor i tot el que tu vulguis. Però és un ou sense sal. Que no dic que xerre tant com digo, que aquell no calla. Però tampoc no pagarà contribució per dir 4 parauletes, no? No sigues tan mort.
Què vols per esmorzar? Jo, morro. Morro? Del teu, si pot ser. Sant Pere, estic canviant la xiqueta. Escolta, no sé com dir-te, Sí, que et doni una altra oportunitat, no? però de veres, Conxeta. I aquesta oportunitat comença perquè et mires d'una altra manera. I com vols que et mire, Pere? Si em dius la mateixa cada volta que veus. I l'endemà tornes, si tornes a veure. Ja ho sé. Però et jure que ho estic intentant. Amb totes les forces. Va, Pere. Mira, només espera que tot això no acabi com va acabar allò. Calla, Conxeta, per favor, no tornes per ahí. Treballa tot el que puc, fins a rebentar-me. Intenta agradar a la gent d'ací, però m'és difícil. Dona'm temps. Et jure que... No. Ja està bé de jurar. Això és tot el que m'estimes? Estàs molt guapa, Susana. Gràcies. Aquí, per favor, posa'm un cafè ben carregadet. Però tu no estaves treballant? Sí, però se'm tancaven els ulls. He vingut a veure si m'espavila amb un cafè. Com va això, Pere? Molt bé. I vostè, com està? Jo? De primera. Ja m'ha dit el meu cosí Rafael que estàs treballant de valent a la fàbrica. Sí, senyor, que anem fins al coll de faena. Escolta, Paqui, me'l toques un poquet de conyac? Clar, home. I esta nit què? Fent hores, no? Homes com tu necessito jo per al meu negoci. Acaba de comprar una bodega al costat i necessita treballadors. Ja. Per fi va quallar la que li va ensenyar Tommy, no? Sí, senyor. D'ahir traure'n suc, ja ho veuràs. El meu primer treball abans de tindre el forn va ser una bodega, precisament. No fotes. Coneixeràs el negoci? I tant. Mon pare treballava d'encarregat, si quasi vaig créixer allí. És un bon negoci. Això pense. I t'agrada? Molt. A més, per ací hi ha bona terra per als ceps. Sí, quina llàstima que ja tingués treball. Em vindries molt bé. Però, clar, no vull llevar-li un treballador tan treballador a Raquel, no siga que se m'enfade. Escolta, per què no ens fem una copeta i en comptes com van les bodegues per ací? Jo és que hauria de tornar a la fàbrica de seguida, don Blai. Vinga, va, una només. Aquí, posa'ns dos conyacs, Pere. 2 conyacs mateix. ¿Diga? Hola, Blanca. Una conferencia para Chaume. Él ahora no está, pero pásamela. ¿Sí, diga? Ah, Ugalde. Dime. Sí, aquí estamos todos muy bien. Chimet cada día más grande. ¿Y tú qué tal? Me alegro. Jaume ahora no está, pero si quieres le puedo dejar el recado. Ah, sí, supongo que la habrá recibido. Lo que pasa que la verdad es que Laura está muy ocupado. Sí, algo sí que juega, sí. Bueno, pues ya se lo digo yo de tu parte. Sí, descuida. Ya le doy yo el recado. Gracias, igualmente. Adiós. Imagines, teníem la casa, el forn, i d'un dia per a l'altre a tornar a començar de zero. Sé el que és això, Pere. I ahir cal treure collons. Segur que sap el que és això, don Blai? Jo vaig haver d'anar-me'n del poble amb una va davant i una altra darrere. Sí. Ja estic desitjant que torne de Barcelona ja de viatge. Don Miquel, ai... Collons, xiqueta, què passa? Ai, res, tranquils, Un momentet. Pren aire, no t'ofegues. Don Miquel ha de fer-nos un favor. Sí, però què passa? Que és que ha d'anar a Valdereus de seguida. A Valdereus? Sí. A què? Vols parlar, collons, que em posen nerviós? Sí, que hi ha 2 clientes per a la fonda, però les pobres no tenen manera de vindre. Podria replegar-les vostè en el seu cotxe nou? I estar... Va. Don Miquel, que són 2 clientes de categoria. I jo he pensat que l'únic cotxe de categoria que hi ha al poble és el seu. Sense desmereixer ningú, don Anselmo. Sí, tranquil·la. El millor cotxe del poble, el de don Miquel. Clar.
Y ellos ya están esperando a la puerta del casino. Mira, Ampar, ni l'Ajuntament és casa Pepe Merda, ni l'alcalde té el per què anar amunt i avall amb el seu cotxe. Ay, don Miquel, es que son Susana Reina y sa mare. Com Susana Reina, la vedete? Sí, la mateixa. Se ho imagina, don Miquel, Susana Reina a la meua fonda? Mira, jo ara tinc molta feina. Aniré esta vesprada. Ai, don Miquel, per favor, no voldrà que Susana Reina se'n vagi a una altra fonda? Mira, ni Susana Reina ni Susana Emperadora. Va, don Miquel, que és una xica molt guapa. I és de les que despunten, eh? Jo l'he vist actuar a València alguna vegada a l'Alcàsser. I treballa... Mire, treballa quasi tan bé com Rosita Mores. I de pas vostè li fa quilòmetres al 1500? Està bé. Aniré. Quan acabe tot això, aniré. Però, si m'he d'esperar, me'n torne. Segur que no vols un d'estos pastissets. Són de blanca, mira que bona pinta. Segur, no tinc fam. Gràcies, Anna. Ton pare m'ha preguntat per tu. Diu que estaria fent coses a la bodega. Quina bodega és esa? L'última idea de mon pare. L'ha comprada per a que la porte jo. Per a tu? Que bé, no? M'ha dit que passes per allí a l'hora que siga. Sí, a fer-li companyia. Ui? Per què dius això? Per res, d'igual. No penses anar? No sé, ja veurem. Mira que el món està mal repartit. Jo donaria el que fora per tindre el meu propi negoci. Per no tindre amos. Ah, sí? Sí. I no m'entengues malament, eh? Que jo sí estic molt a gust. No és això. Però tindre un negoci teu, sense que ningú no et mane... Sí, i que et deixen fer i desfer com vulguis. Sona bé. Però no és el cas, Anna. No sé, igual ara no, però amb el temps acabaràs sent l'amo. Nena, ¿a que no sabes que he conseguido de don Miquel? Mamá, escúchame un momento, por favor. Una actuación en el Monterrey. ¿Qué te parece? ¿Por qué les has dicho que no cantaría en el bar? Haces y deshaces. Y yo, es que no tengo opinión. Quiero cantar. Pues canta, hija. Voy detrás de la vida que tú no pudiste vivir. Susana, ¿a ti te gusta cantar? Cantar sí, pero no te das cuenta, mamá, que no tengo amigos. No tenemos más que 2 maletas y tus delirios de grandeza. Mamá, yo aún estoy con Juan. ¿Con ese madrileño muerto de hambre? No es un muerto de hambre, es un hombre normal. Mamá, yo lo quiero. No iré al Monterrey. Me voy a casar con él. Hoy será mi última actuación. Y será en un bar, como el del padre. Como cuando era una niña y solo me gustaba cantar. ¿De verdad crees que serás más feliz con Juan que con tu carrera? No lo creo, mamá. Lo sé. Ara vos porta el cafè. Vinga, un cigarret. ¡Ay! ¿Así? Menudo compromiso, ¿no, Raquel? A mí me sabe muy mal por Concheta, pero ¿qué podía hacer? Al final le he tenido que decir a Pere que se fuera a casa a dormir la mona. Nada, Raquel, no podías hacer nada. Y el pobre Tonet intentando cubrirlo. El cas és que sembla bon xico. I molt treballador. Ai, eixa família. Ai, pobres. Darrere d'una, una altra. Ya ni Tindora. ¿Cómo le va en casa de Blay? Está de maravilla. Están encantados con ella. ¿Está contenta en el pueblo? Sí. ¿Sabes? Ha hecho muy buenas migas con Empar. Ahora que hoy se ha puesto un poco cabuda. Quería ir a ver a la vedette esa al bar. ¿Ah, sí? I què li has dit? Deixaràs anar a la xicona? Què m'ho pensaria? No trobes que és un poc jove per anar a veure un espectacle de varietés? Xevadora, no sigues antiga. Claro, además es en el bar.
Seguro que Tommy y Tonet la controlan. Uy, Rafael, ¿te crees tú que se va a quedar sin verlo? La tendré que dejar ir. ¿Qué le vamos a hacer? Això, que es divertisca la chica. Pero tú no, Conino? Que tú eres más a chicotet. És anar a ir a la partida per culpa meua. Que tu ja està bé. No patisques. Sí, sí que patisc. Atent. Per què no em quedé jo esta nit i tu te'n vas a veure la Susana Reina Ixa a Valderreu? Sí, home, com vaig a deixar-te soles? Ei, que tindré por jo soles. Que sí, home, fes-me cas. Que no la cagaré una altra volta. Ja sé com van les mescles. Que no és per això, però és massa feina per a una soles. No cregues. A més, estic acostumat a dormir poc. Tota la vida de forner, tu em diràs. No, Pere. Em sap malament. No passa res. Che, va. A ir per mi i vull per tu. És just. I jo em sentiré millor. Segur? Si ja deia jo que eres un tio de puta mare. Vinga, va, anem al bar a fer-nos l'entrepà, va. Però això sí, 2 mossets i tornem. Quedem justets de temps. Vinga. Au. Ale, si la voleu veure més esta nit a l'actuació. Va, arreu. Hola. ¿No puedes ser un poquito más amable con la gente? Con la gente con la que hay que ser amable, hija. No con esos pollosos. Mamá, solo eran 2 chiquillos ilusionados. 2 moscones eran, hija. No seran vostès, per casualitat, Susana Reina i sa mare? Sí. I vostè no serà qui tenia que haver vingut a replegar-nos fa quasi una hora? Lamente moltíssim que s'hagin esperat. Però jo tenia molta feina a l'Ajuntament i no he pogut vindre abans. I què fa un taxista a l'Ajuntament? Senyora, jo no sóc taxista. Jo sóc l'alcalde de l'Alqueria Blanca. Alcalde? Ja dia jo que en un cotxe tan elegant com este, amb eixa planta, hauria de ser alcalde. N'hi has coca. Jo sóc Rosita. I esta és la meva filla, Susana Reina. Jo, Miquel Falcó, alcalde de l'Alqueria Blanca. Celebre molt conèixer-les, senyores. Per favor. Tomàs diu que canta, però que molt rebé, que l'ha vist alguna volta a Alacant. I actuarà a Valderreu? Sí. Ai, hauries d'haver vist en part quin comboi que portava. Si li ha demanat soltar son i tot per anar a veure-la. Clar, aprofitarà que els amos estan de viatge. Clar. Ai, ma, que és facilitària. Si pareixia una xiqueta amb sabates noves. Ja m'ho imagines, que ella aquestes coses sempre li han agradat molt. És que deu ser molt bonic guanyar-se la vida cantant. Sí, pregunta-li a Blanca, que va estar a punt d'anar al festival de Benidorm. De veres? No li facis cas, xiqueta. Ui, i tant. Ella i en Part ja es veien omplint els teatres i tot. Ai, però no sabia que cantares. Dona, no sóc Concha Piquer. Però un poquet millor que en Part sí que ho faig, no? Sí. El que no sé és el que dirà don Celestino. No crec que li fas... Sí. I no m'entengues malament, que jo sí estic molt a gust. No és això. Però tindre un negoci teu, sense que ningú no et mane... Sí, i que et deixen fer i desfer com vulguis. Sona bé. Però no és el cas, Anna. No sé, igual ara no, però amb el temps acabaràs sent l'amo. Jo pagaria per tindre-ho, Diego, t'ho jure. Si tu acabaràs sent ama. No sé de què, però ama. Bona eres tu, va. Vaig a tastar un pastisser d'aixòs. I agafa'n tu. Agafa'n, dona. Ale, ja està. Una altra comanda feta, Va, parem un poquet, va. Ai. Escolta, no saps... No saps com em va fotre que no pogueres anar a ir a la partida per culpa meua. Que tu ja està bé. No patisques. Sí que patisc. Atent. Per què no em quedé jo esta nit i tu te'n vas a veure la Susana Reina Ixa a Valderreu? Sí, home, com vaig a deixar-te soles? Ei, que tindré por jo soles. Que sí, home, fes-me cas. Que no la cagaré una altra volta. Ja sé com van les mescles. Que no és per això, però és massa feina per a una soles. No cregues. A més, estic acostumat a dormir poc. Tota la vida de forner, tu em diràs. No, Pere. Em sap malament. No passa res. Che, va. A ir per mi i vull per tu. És just. I jo em sentiré millor. Segur? Si ja deia jo que eres un tio de puta mare. Vinga, va, anem al bar a fer-nos l'entrepà, va.
Però això sí, 2 mossets i tornem. Quedem justets de temps. Vinga. Au. Ale, si la voleu veure més esta nit a l'actuació. Va, arreu. Hola. ¿No puedes ser un poquito más amable con la gente? Con la gente con la que hay que ser amable, hija. No con esos pollosos. Mamá, solo eran 2 chiquillos ilusionados. 2 moscones eran, hija. No seran vostès, per casualitat, Susana Reina i sa mare? Sí. I vostè no serà qui tenia que haver vingut a replegar-nos fa quasi una hora? Lamente moltíssim que s'hagin esperat. Però jo tenia molta feina a l'Ajuntament i no he pogut vindre abans. I què fa un taxista a l'Ajuntament? Senyora, jo no sóc taxista. Jo sóc l'alcalde de l'Alqueria Blanca. Alcalde? Ja dia jo que en un cotxe tan elegant com este, amb eixa planta, hauria de ser alcalde. N'hi has coca. Jo sóc Rosita. I esta és la meva filla, Susana Reina. Jo, Miquel Falcó, alcalde de l'Alqueria Blanca. Celebre molt conèixer-les, senyores. Per favor. Ai, ho faries? Clar, aneu que n'arribeu. Ai, moltes gràcies. Que decidida que és esta xica, eh? Molt. Conxeta i Pere s'han quedat a casa, amb la xiqueta. Clar, Conxó Mellasso, què van a fer? Nosaltres, com no tenim menudets, a viure. La Susana Reina Isa tarda un poquet, no? Les estrelles de la faràndula són així, sobretot si són dones. Ai, ja està sent artista! Senyors i senyores, amb tots vostès... La reina del cuplé, la més gran de totes les vedetes. Susana Reina! Guapa! Guapa! Antes que nada, quiero daros a todos las gracias por estar aquí. A muchos ya os vi anoche en Valderreu, lo que me hizo muy feliz. ¡Guapa! Además, os quiero decir que esta noche será mi última actuación. Voy a dejar la canción para casarme. Y estoy muy contenta de que sea en un sitio como este. Un bar muy parecido al primero en el que canté. El bar de mi padre, donde fui muy feliz. Y nada más. Espero que os guste a todos. Gracias. En el café del Levante, entre palmas y alegrías, cantaba la zarzamora. Se lo pusieron de mote porque dicen que tenía los ojos como las moras. Vino primero un tratante Yolé y luego fue de un marqués que la llenó de brillante Yolé de la cabeza a los pies. La gente decía que si era de hielo, que si de los hombres se estaba burlando, hasta que una noche de rabia y de celo a la zarzamora pillaron llorando. Que tiene la zarzamora que a todas horas llora, que llora por los rincones. Ella que siempre reía y presumía de que partía los corazones. Del querer hizo la prueba y un cariño conocido que la trae y que la lleva por la calle del dolor. Los flamencos del Colomao la vigilan a deshora porque se han empecinado al saber del querer desgraciado que embrujó a la zarzamora. Pero si quieres le puedo dejar el recado. Ah, sí, supongo que lo habrá recibido. Lo que pasa que la verdad es que Laura está muy ocupado. Sí, algo sí que juega, sí. Bueno, pues ya se lo digo yo de tu parte. Sí, descuida. Ya le doy yo el recado. Gracias, igualmente. Adiós. Imagines, teníem la casa, el forn, i d'un dia per a l'altre a tornar a començar de zero. Sé el que és això, Pere. I ahir cal treure collons. Segur que sap el que és això, don Blai? Jo vaig haver d'anar-me'n del poble
amb una va davant i una altra darrere. I en mon pare dient que preferia morir de fam ací que menjar en cap altre lloc. Vaja. Però ja veus, a la fi les coses anaren bé. I jo que m'alegre, don Blai. Bé, Pere, haurem de pensar en moure que Paqui voldrà tancar. És que en este poble ho tanquen tot molt pronte. Paqui, posa'm un altre cafè ben carregadet, que ja em toca treballar del tiró. Fet ja no me'n queda. Ja a estes hores, fer-ne. Vols un cafè licor que també espavila? Va, com vulgues. Vostè en vol un altre, don Blai? No, jo no. Que eixe cafè licor despertar no sé si desperta, però se'm puja al cap de seguida. Saps què? Què? Que m'enduc la botella. Ah? Així, si m'entra la son, em faig un altre colpet. No, ja pagué jo. Tu a treballar, valent. Però, home, la botella... Sí, la botella també la pagué jo. I que no et senta renegar. Va. Quina por que em fa mi Tonet. Ens posarà al cap com un bombo. Entre la cupletista, les cançonetes de la cupletista i les mamelles de la cupletista... Pobret, tampoc més si no li passes una. Ja m'ho diràs quan t'enganxa tu també. A mi? Escolta, i serà precís que vaig estant de matí al llavaor? Sí. Bons treballadors, gent de confiança. Et passa alguna cosa? No dius res? Que estic preocupada pel meu germà. Ho sento. Sí, per sento. Però li ha passat alguna cosa? No sé. És que des que se'n va anar només m'ha telefonat una volta. I no sé ni on està, ni què fa, ni res. I què més li fa? Si està com està és perquè s'ho ha buscat. Hauria d'haver-se deixat la bragueta quieteta. Ui, Què? què? Que és el meu germà? Però, dona... Quan em sentes parlar del teu germà, parles. Mentrestant, mut. O és que jo he dit alguna cosa de la teua família? No. O sigui, a més, tots estan molt contents amb tu. La meva cunyada està encantada i el meu germà també, fins i tot el xiquet. Passa que no em pareix bé el que va fer Sento. No, ni a mi tampoc, però no deixa de ser el meu germà. De veres que els agrada tant? Sí. I este és el bar. La fonda està així dalt. Quin poble més bonic. Es nota que té bon alcalde, eh? Bon dia. Mira, Paqui, sí. Així et presente Susana Reina, l'artista. Encantada. Molt de gust. I Rosita, la mare de l'artista, que també va ser artista. Encantada. Igualment. Les habitacions les tenen preparades. Que anem a dormir així al bar? No, dona, si al bar no. No. Les habitacions estan dalt i poden entrar per ací o per fora també, I estan molt netetes. A més, tenen unes parets de 2 pams. Del bar ni se enteraran. Tienes un bar muy bonito. Gracias. Me recuerda el que tenía mi padre en Murcia. Ei! Tu no tenies faena? Ah, sí, ja vaig. Au, pa aquí, don Miquel. Molt de gust, Encantada. Bé, don Miquel, ara hauríem de descansar. Després m'ensenyarà el poble. Dona, ho faria molt a gust, però és que avui... Perfecte. L'espere así en el bar. Mamá, a lo mejor el señor alcalde tiene otras cosas que hacer. ¿Cómo se nota que tú no has conocido a caballeros? Don Miquel estará encantado. ¿A que sí, don Miquel? Dona. Veus? El remà s'ho ha pres bé. Ara dóna-li corda al xic.
Deixa'l fer, que et conec. Ha de veure que confies en ell. No sé, Rafael, que Déu és com és. Igual un dia està il·lusionat, que l'altre tot a fer punyetes. Vicent, en canvi... I deixar de parlar un poc de Vicent, també podries fer-ho. I això? Veus? El remat s'ho ha pres bé. Ara dóna-li corda al xic. Deixa'l fer, que et conec. Ha de veure que confies en ell. No sé, Rafael, que Déu és com és. Igual un dia està il·lusionat, que l'altre tot a fer punyetes. Vicent, en canvi... I deixar de parlar un poc de Vicent, també podries fer-ho. I això? Home, almenys davant de Diego, no creus? Che, cosí. M'alegre de tindre't per ací un poc més del que esperava. Jo també m'alegre. Ara el que necessitaré són bons treballadors. Homes que es comprometen a la faena. Així que ja saps, si coneixes algú... Ah, sí, home, tranquil. Jo faré córrer la veu. Perfecte. I és que no siguin mantes que vinguen a parlar amb mi. Juan Diego. Això, Juan Diego. Això. ¿Ya está dormideta? Sí, acaba de caure. Pere, posa't una altra roba. No, sí, me'n torne a treballar. I arribaré ben tard. No m'esperes despertar, que estaré tota la nit fent llimonades. Tota la nit? Però de faena. Com Ayrton et va donar la cara per mi, li dic que se'n vaig avui a Valderreu. Que ja treballaré jo pels dos. Pere, ves en compte, per favor. Que sí, que vaig a treballar, Conxeta. I de valent. No et preocupes, que és el que faig. Què més voldria que quedar-me amb tu i que dormirem junts? Però li ho dec a Tonet. Sí, la veritat és que s'ha portat molt bé. Molt bé. És un bon xic. Sí. Ui, on em vas? Ara mateix anava a veure. Xica, em trobes de miracle. Me'n vaig a cascar el cor. La zona és molt bona, però tampoc cal abusar. Queda la cupletista? Ni he pogut parlar amb ella. Ha dinat a l'habitació i allí s'ha quedat. Que la mare no volia que dinara entre tant d'home. Ja veus tu, si estan i li voren les cuixes tot el dia. Seran coses dels artistes. Sí, això serà. Que esta és artista i de les bones. Jo l'he sentida per la ràdio i canto unes coples. Coples? Un poc antiga, ¿no? Tu sí que eres antiga. Hola. Hola. Tú debes ser la cupletista, ¿no? La misma, soy Susana. Hola, yo soy Ana y esta boba que se ha puesto tan nerviosa es Senpai. ¿Nerviosa por qué? Pues porque nunca había estado tan cerca de una artista como tú. Ay, como yo. Pero si a mí solo me conocen en mi casa. Ay, hasta casa, tío. Tú no sabes cómo está toda la contornada porque vienes a cantar. Y yo voy a ir a verte esta noche. Bueno, si Tommy encuentra entradas, claro. Ay, por eso no te preocupes, que si no encuentra me lo dices, a ver si puedo hacer alguna cosa, ¿no? Ay, muchas gracias. ¿Sabes dónde está mi madre? Sí, creo que ha ido a buscar a don Miquel. Ho hauria d'haver consultat abans de comprar-la, però... Era una oportunitat única, filla. Bé, m'ensenyes tot això o què? Clar, anem. Primer hauries de veure els ceps. No tenen la millor orientació, però això es pot canviar. Ah, i haurem de buscar bons treballadors, gent de confiança. Et passa alguna cosa? No dius res? Que estic preocupada pel meu germà. Ho sento. Sí, per sento. Però li ha passat alguna cosa? No sé. És que des que se'n va anar només m'ha telefonat una volta. I no sé ni on està, ni què fa, ni res. Què més li fa? Si està com estàs perquè s'ho ha buscat. Hauria d'haver-se deixat la bragueta quieteta. Ui! Què? Què? Que és el meu germà? Però, dona... Quan em sentes parlar del teu germà, parles. Mentrestant, mut. O és que jo he dit alguna cosa de la teua família? No. Si a més, tots estan molt contents amb tu. La meva cunyada està encantada i el meu germà també, fins i tot el xiquet. Passa que no em pareix bé el que va fer Sento. No, ni a mi tampoc, però no deixa de ser el meu germà. De veres que els agrada tant? Sí. Ai! I este és el bar. La fonda està així dalt. Quin poble més bonic. Es nota que té bon alcalde, eh? Bon dia. Mira, Paqui, sí. Així et presente Susana Reina, Ai! l'artista. Encantada. Molt de gust.
i Rosita, la mare de l'artista, que també va ser artista. Encantada. Igualment. Les habitacions les tenen preparades. Que anem a dormir així al bar? No, dona, si al bar no. No, les habitacions estan dalt i poden entrar per ací o per fora també, i estan molt netetes. A més, tenen unes parets de 2 pams. Del bar ni se enteraran. Tienes un bar muy bonito. Gracias. Me recuerda el que tenía mi padre en Murcia. Ay. Ei! Tu no tenies faena? Ah, sí, ja vaig. Au, pa aquí, don Miquel. Molt de gust, Encantada. Bé, don Miquel, ara hauríem de descansar. Després m'ensenyarà el poble. Dona, ho faria molt a gust, però és que avui... Perfecte. L'espere así en el bar. Mamá, a lo mejor el señor alcalde tiene otras cosas que hacer. ¿Cómo se nota que tú no has conocido a caballeros? Don Miquel estará encantado. ¿A que sí, don Miquel? Dona. Veus? El remat s'ho ha pres bé. Ara dona-li corda al xic. Aquell em va ensenyar més de mecànica que un curs sencer. I què saps més, de cotxes o de nits? Mala careta portes tu. A nit que celebrar-ho la partideta va ser de bé, no? No cregues, poqueta cosa. Ja. I esta nit a veure la vedet. No ho sé, ja veurem. Ve Raquel a bici, que tindràs coses a fer. Tinc lloma, el vermut, i l'entrepà mateix. Ui, l'agafes tu? Sí, ja vaig jo. I tu, Sisó, era la cervesa i un blanc i negre, de seguida. Digue'm. En bar, a que no saps a qui m'he trobat? A Susana Reina. Ah, sí? I has aconseguit les entrades? Calla, hi ha una cosa millor. Resulta que hi ha hagut un problema amb l'habitació de l'artista. L'hotel està ple. Escolta, el cas és que li he oferit l'habitació de la fonda. Ah, sí? Imagina't, no queda ni una entrada per a veure-la esta nit i ella sense habitació. I es quedarà així, al bar? Que sí, les tinc quasi esperant. Es dic que teniu lloc, no? Sí, clar. Es dius que vinguen, que les tractarem com a reines i que estaran millor que a sa casa. Sí. Escolta, és que l'únic problema és que no tenen com anar. Jo tinc molta faena i no puc dur-les amb la furgoneta plena de llimonades. Ai, no, clar que no. Podries parlar amb don Miquel, a veure si ell pot apropar-se de seguida. Ai, clar. Vaig ara mateix. Au, me'n vas, que tinc la ruta llarga i encara estic ací. Molt bé. Eres un solet. Eres més bonic. És que eres... Que sí, romancera. Vinga, adeu. Què? Que ve Susana Reina i es quedarà així a la fonda. Qui? La vedeta eixa? Sí. Vaig enviar a don Miquel a replegar-la. Ui, això serà si vol, que parles de don Miquel com si fos el tio Busutil. Ai, com n'ha de voler. Ser pa aquí. Que ja vaig, Carafuela, espera un moment. A veure, això de quedar-se així i donar-li habitació, jo no sé si als parroquians els agradarà, Parroquians? Va molt descarada. Ai, precisament per això, en quan li veig en les mamelles, ja veurà si els agrada o no. Xxt, espera, les mamelles? Que les porta fora o què? Ai, no, dona, però porta un bon escot i canta molt bé. Ja veuràs com omplim el bar. Adéu. Vinga, tira. Que sí, Carafuel, 3 cerveses i 3 entrepans, pesat. Ai. Don Miquel, les contribucions arregladetes. Va finet. Sí, home, sí, va molt finet. I a més, quan li xafes, s'embala com un dimoni. Però, collons, Miquel, està vostè més satisfet amb el 1.500 que un gat amb un lleu? Sí. Seguro que Tommy Tonet la controla. Uy, Rafael, ¿te crees tú que se va a quedar sin verlo? La tendré que dejar ir. ¿Qué le vamos a hacer? Això, que es divertisca la chica. Pero tú no, Conino? Que tú eres más achicotet. ¿A que sí? Que eres más achicotet per anar a les parientes. El café. Gràcies. Gràcies, filla. M'ha cridat Riverita, que hi ha molts trinqueters interessats en donar-me partides. Clar que sí. És que la partideta que feres, fill, jo no t'havia vist tan fort en tota la vida. Si hagueres vist el iaio, si és més pagat, rebenta. Que no tenia motius o què? Ara, tu has de seguir igual, Jaume. Ara tots aniran a per tu i qualsevol pilotari voldrà guanyar-te.
També m'ha cridat Beloki. Beloki? Sí, l'empresari Bas, el que em va dur a Miami. Ah, ja. Diu que si vull m'està esperant en partides a Bilbao i a La Rioja. Allà dalt sí que podria juntar prou duros per fer-me una casa. Ja sé tu, que no et mereixen. Escolta, i el manager d'allà, l'Ugalde, Ise? Com s'entera que has tornat a jugar, voldrà que tornes a Miami. Segur. Fa molt de temps que no sé res d'ell. I si te'l proposara, què faries? Quina falta li farà ara anar-se'n allà? Ara que li ha guanyat el rovellet, no donaràs abast a més trinquers de la regió, redeu. Ja veuràs com volen que jugues contra el genovès, Ixe. Ah, sí? Parlen meravelles d'ell. Diuen que té el millor manró de la història. Què? No serà per a tant, tu. Oblida dels frontons i no tornes a agafar bicis, que sense rebol la pilota ni és pilota ni és res. No li facis cas al iaio, que té el morro tort des de la partideta de domino d'ahir. Com va perdre. Ah, sí? Com és això, iaio? Una cupletista, eixa. Tonet no deixava de mirar-la i tirava les fitxes per tirar. Diuen que és molt guapa. Molt, té un pandero. I anireu a veure esta nit? No, jo no. Allò serà com un refugi de guerra, allí no es podrà ni respirar. Sí, iaio, per una volta que fan alguna cosa al poble. Jo aniria, però me quedarà amb Ximet i amb Asun. Què? Deixeu-me a mi, Sí, clar. A veure com vol que li expliqui jo a Asun que li deixi el xiquet per anar a veure-li el cul a un altre. Ei, no. Tens raó. Posa't-en una altra, que esa fa pudor a bar i ja beguda. Què? Què vas a dir-me, una altra mentida? No, Conxeta. Anava a passar-me tota la nit treballant, però... Però vas acabar per terra, com sempre. No. Escolta'm, per favor. Em va entrar la son i vaig anar al bar a fer-me un cafè, però...